Clar, jo crec que pot ensenyar molt, de fet, sí que parteix del Pla Cerdà com a pla de fer una ciutat moderna i igualitària, que és un referent a tot el món, però després, diguem-ne, aquest bon urbanisme ha seguit planificant-se, no? En moments com, per exemple, hi ha a escala metropolitana el Pla General Metropolità i després, sobretot, a l'època olímpica, abans dels Jocs Olímpics, el Pla de les Àrees de Nova Centralitat, que va ser el que va situar bé les quatre àrees olímpiques i unes vuit àrees de nova centralitat que van transformar Barcelona estratègicament. Després també, bueno, la ciutat ha anat millorant, ha anat evolucionant, però ja en projectes més parcials, més puntuals i no tan globals com haurien estat el Pla Cerdà, el Pla General Metropolità o el Pla de les Àrees de Nova Centralitat. Sí. Clar, tot i ser ciutats bastant diferents, certament són ciutats denses, el que passa que la densitat de Hong Kong s'aconsegueix amb uns edificis, sobretot d'habitatges, també d'oficines altíssims, poden aprendre molt i, de fet, en aquesta exposició, en aquesta setmana de disseny a Hong Kong, es demostra que hi ha moltes més relacions, no? Per exemple, l'interès en resoldre la qualitat de vida a través del disseny. En el cas de Hong Kong, sobretot més a través del disseny industrial, i en el cas de Barcelona, molt a través d'un disseny que és essencialment un disseny urbà, no? Per exemple, Barcelona és pionera amb el mobiliari urbà, no? Té molts dissenys de mobiliari urbà, empreses que fabriquen mobiliari urbà, i això és una de les coses que Hong Kong pot aprendre bastant directament de Barcelona, perquè en el fons completaria els seus espais urbans, no? I Barcelona, esclar, pot aprendre de Hong Kong tot el fet de ser una ciutat amb molta infraestructura, molt potent, infraestructura de transport públic, que es complementa amb molts tipus de transport públic, i sobretot una ciutat que per aconseguir aquesta densitat i bon funcionament de la maquinària urbana té molts nivells diferents de tràfic, molts nivells de tràfic peatonal que connecten la ciutat i una bona combinació de la ciutat moderna amb la ciutat tradicional. Són coses, doncs, per tant, jo crec que sí que hi ha molt que les dues ciutats poden aprendre i que, d'alguna manera, aquest aprendre una de l'altra ara comença i es pot intensificar en els propers anys.